Traiguera ha estat la seu de la primera jornada Enganxa't a la pilota valenciana, una activitat impulsada per la Generalitat amb la finalitat de formar al professorat dels centres d'ensenyament públic de la comunitat per a poder transmetre a les noves generacions tots els coneixements sobre la pràctica d'aquest esport tradicional valencià. La jornada va ser realitzada en el Centre Cultural Pere Labèrnia i va estar organitzada pel Centre de Formació, Innovació i Recursos Educatius CEFIRE. Hem començat aquesta jornada el pla estratègic de formació en pilota valenciana, que constarà d'unes jornades, que és el que estem celebrant avui a Traiguera, a la qual seguirà un curs de nivell 1 i després un curs de nivell 2. Després d'aquesta primera part teòrica ha començat el primer taller, que era de com preparar-se la mà, preparar-se els guants, i ara estem en els tallers més pràctics. Aquesta activitat va contemplar una ponència a càrrec de Sebastià Giner, coordinador de pilota valenciana de la Direcció General d'Esports, una taula redona sobre l'ensenyament d'aquest esport en els centres educatius i un taller pràctic dirigit al professorat. Hem de tenir en compte que si volem que la pilota recuperi el seu estatus que ha tingut sempre, hem d'anar per la base, i això significa entrar en les escoles, en els instituts i promocionar-la a través del nostre jovent. Només així este jovent podrà estimar-la i voler-la i practicar-la en el futur. En aquest sentit, després de diferents reunions de treball, vam aconseguir elaborar aquest pla estratègic i vam decidir iniciar amb unes jornades divulgatives per al professorat. Després d'aquestes jornades, el pla continuarà amb un curs ja més extensiu en hores, seran 30 hores, que es dedicarà a conèixer totes les modalitats per a que el professorat pugui aplicar-les en les seves classes d'educació física. Els tallers van ser impartits per professors del CEFIRE i membres del Club de Pelotaris de Castelló.